Amb joia immensa, l'Església celebra en aquesta nit santa la principal de totes les festes, el triomf del seu cap, el Crist Jesús. La resurrecció de Jesucrist és un fet del qual no en podem pas dubtar. És comprensible que no sigui estrany que un fet celestial, un cos ressuscitat, no pugui ser captat per mitjans terrenals. Però molt aviat, Maria Magdalena i la mare de l'apòstol Jaume reben un testimoniatge indubtable, comprovat després amb moltes aparicions que tenen lloc de tal manera que exclouen del tot la sospita d'al·lucinacions. No tingueu por. Busqueu Jesús de Natzaret, el crucificat. Ha ressuscitat, no hi és aquí. Veniu a veure el lloc on l'havien posat. A més del goig pel fet de la resurrecció del Crist, aquest esdeveniment ens porta l'alegria de proporcionar-nos una resposta joiosa i clara a les preguntes de l'ésser humà. Què ens espera a la fi de la vida? Quin sentit té el sofriment a la terra? No podem pas dubtar que després de la mort ens espera una vida nova que serà eterna. Allí el veureu tal com va dir. Sant Pau ho afirma molt convençut. Si hem mort amb el Crist, creiem que també viurem amb ell. El Crist, un cop ressuscitat, ja no mor més. La mort ja no té cap poder sobre ell. Lògicament, a la pregunta sobre el final de la vida, el cristià respon amb l'esperança joiosa. L'Evangeli d'avui posa de relleu que el jove, l'àngel, que parla a les dones, uneix els dos conceptes de dolor i glòria. El ressuscitat és el mateix que ha estat crucificat. Diu Sant Lleó el Gran: per la vostra creu els creients treuen força de la feblesa, glòria de l'oprobi i vida de la mort. Les creus quotidianes són, doncs, camí de resurrecció.